cantar. Doncs... de... Fas olor d'un 15% de suor, un 10% de vòmits, un 20% d'alcohol... I un 57% de nicotina i altres components del tabac! Mama, que era una festa! Fumes? No! Ahà! I això? És de l'Olga! I tu li guardes, oi? Sí! A més, si reuneixo 200 etiquetes, un minusvàlid tindrà una cadira de rodes! Això és una llegenda urbana. Castigada a la teva habitació per mentidera. Família.cat. Marta, què busques? Proves, Quim, proves. Estic segura que la Cristina fuma. Però ets un adolescent. Tothom fuma a la seva edat. Tu fumaves, també. Però ho vaig deixar quan vaig veure que se'm posaven les dents grogues. Doncs li preguntaré a la nena tot just arribi. Què li has de preguntar? No et dirà res? És un adolescent? Són tontes, Quim, tontes! Si esteu conspirant en contra de la meva germana, deixeu-me que us ajudi. Oh, Siset, vés a jugar amb la teva maquineta i no et fiquis en coses dels grans. Per provar-ho... M'és igual com tu facis mentre em portis proves. A més, seràs recompensat... Amb què? Amb coses maritals, ja m'entens? No. Amb sexe, Quim? Amb sexe? Doncs jo fumo des de la comunió i estic la mar de bé. Nens, fumeu i arribareu als 80 anys. I creant un fals perfil a Facebook, com ho aconseguirem? La vida privada de qualsevol adolescent està al Facebook. Així entrarem en la intimitat de la Cristina. Uau, ets un geni. Ho sé. Primer de tot hem de trobar-te un nom que sedueixi la Cristina. Si és macarra, segur que li mola. Kevin. Sí, però que també sigui seductor. Kostner. Papa, deixa'm lo de pensar a mi, d'acord? Millor Kevin Jesús. Ei, sona bé! I ara, la foto. Aquesta no, aquesta tampoc... Tot el que sigui molestar la Cristina, m'encanta. Aquesta! Com més pinta a treballador de supermercat tinguis, més coses t'explicarà la Cristina. Ei, mira quin tio m'acaba d'agregar. Està més catxes que el Ferran, no, tia? Uala, sí, tia, està boníssim. Has de deixar de fumar, tia. A més, fa grogues les dents i així cap noi et voldrà fer un petó. Oh, el tio Bot està parlant. Hola, guapo. Què fas? Ei, què li dic? Ajuda'm. Doncs digue-li que tens moto. Tinc moto. Té moto! Pregunta-li què està fent, tia. Què fas? Fumant. I tu? A casa amb una amiga. Que fumes? Digue-li de quedar. Vols quedar amb mi? T'aviso que fumo. M'agrada la gent que fuma. Tu fumes? Fumar jo? No. Quan quedem? Genial! No fuma! No fuma! On ha anat? Li moles, tia. Segur que ha anat a pelar-se amb la teva foto de perfil. Home, Pipo, no sé. És normal que em preocupi, no? Al capdavall de 16 anys. Però, papallona, si fuma algun cigarret no té més importància. És una nena. És normal. Ai, no sé, Pipo. Carinyo, que no, que la nena no fuma. Oh, Quim, sabia que podia confiar en tu. Com has aconseguit la informació? T'encantarà. L'altre dia el Cicet em va ensenyar a fer un de resupercions. Mira el Facebook de la Marta i... Ets un pervertit! Mira que lliga amb la teva pròpia filla! Però aquesta nit ho fem, no? Ja ho veurem.
ja ho veurem. Ha dit que ja ho veurem. No ha dit potser o després en parlem. Cuidado, eh? Ha dit ja ho veurem. Això és que aquesta nit suco el melindro. Per què no es connecta? L'has cagat, tia. Com se t'acudeix dir-li que no fumes? Però és que no fumo. I de qui és la culpa? Als nois se'ls atrauen les ties com jo, atractives, dolentes i fumadores. Si la meva mare m'enxampa fumant em mata. Aquest és el teu problema, que vius massa pendent del papà i la mamà. Has de viure amb les teves pròpies normes. El meu lema és, els meus pulmons, els meus collons. Sí, necessito un canvi. Coquetejar amb la mort m'anirà bé. Dóna'm un piti. No me'n queden més. Ningú fuma a casa teva? Mira, Cristina, a les noies així, com tu, fumar les fa sofisticades, sexis. T'ho recomano en tots els sentits. A més, el dia que cardis serà molt necessari. Un polvo sense un piti després no és polvo ni res. Va, vinga, prova-ho. Però has d'empassar-te el fum. Si no, no val. Estic nerviosa. No sé si podré. Clar que podràs, tu xucla. Sí, sí, xucla, xucla. Oh. Ah, la teva mare! M'has enganyat. Però estàs fumant. És veritat, estic fumant. És el dia més feliç de la meva vida. Gràcies, àvia. Ah, no hi ha res més gratificant per una àvia que veure feliços els seus nets. Encara no sé res del Kevin. Què coi els hi passa als tios? He enviat fotos meves fumant i res de res. Els tios són lo pitjor. Em quedo amb el tabac. És l'únic que em puc ficar a la boca? Brrr. Aquesta nit fa una mica de fred, no, Marta? Fred? I ara? Deus estar malalt? Una mica sí. Així, aquesta nit... Aquesta nit què, Quim? Doncs ja saps, coses maritals, ja ho veurem. Què és aquesta olor? Testosterona, Marta, testosterona. Quim, vés a mirar, és fum. Que condena. Ja ho veurem, ja ho veurem. Res, no veurem res. Foc! Estàs fumant! No, necessito un piti. Però què hem fet malament? Si fins i tot t'hem portat a una escola pública. No m'importa. El noi dels meus somnis, el Kevin, m'ha deixat perquè no fumava. Oh! I si el noi es tira per un pont... Tu també t'hi tiraràs? Depèn de lo bo que estigui, papa. I el Kevin estava tan bo... Cristina, un respecte, que sóc el teu pare. Què dius ara? Res, que segur que no ha sigut pel tabac. Deu haver sigut un malentès. Deu estar ocupat, Cristina. No em ratllis ara. I si la Marta ho descobreix? Com sàpiga que la nena ha començat a fumar per culpa meva, no follarem mai més. I això que avui hem estat a punt, eh? Déu meu. Porto 15 anys sense provar el tabac. A la merda! A la merda el pagat! Oh. És el Kevin Jesús! Hòstia, tronca! Em sap greu no haver-te dit res aquests dies. Però he estat ingressat a l'hospital. Oh. Càncer de pulmó. Què? Buah, quina putada, no? Que sàpigues que em moro. Què? I aprofito els meus últims dies de la Terra per pensar en tu. I per reflexionar mazo sobre el meu error, xurri. No fumis. Fes-ho per mi. Et porto al cor. I ja que hi ets, estudia molt i estima molt els teus pares. Menja les verdures i defensa el teu pare davant de la teva mare. T'haig de deixar. Ha arribat la meva hora. D'acord, tronca. Cristina, tot bé? Papa! Oh, papa!
Sí, bueno, molt bé. Però has deixat de fumar? Sí, ho faré per ell. Li he promès. Viuré pels dos. Així m'agrada, filla. Bé, amb la tràgica mort del Kevin, he descobert que qui estimo realment és el Ferran. I encara que ell hagi començat a fumar, i el papa també, tot i que ho nega i diu que està passejant el gos que no tenim, jo no tornaré a fumar mai més. Per la memòria del Kevin. Bé, només porros. En fi, no sé què faré amb tantes etiquetes. Vull donar les gràcies a la Cristina Puig Martínez per haver fumat tant. Ara puc anar als jocs jo sol.